Aquesta és la sensació que tenen els quasi 300 motoristes que es concentren cada dissabte a hora baixa a la carretera que va de Solla a Lluc. Queden per fer corbes i bons moments amb les seves motos, però l'hora baixa d'ahir va acabar en tragèdia. Pues fue culpa del autocar, porque se comió el otro carril, eso, porque yo iba un segundo más adelante, me fuese tocado a mí. Un poco más atrás me toca a mí. ¿Me entiendes? Y la culpa la tuvo el autocar, y eso lo digo yo aquí y donde haga falta. Testimonis asseguren que l'autobús va envair el carril contrari per fer el revolt a pocs metres de l'entrada de Fornalutx i la víctima mortal de 32 anys no el va poder esquivar. De moment s'ha obert una investigació per part de la Guàrdia Civil per aclarir què va passar. Alguns dels aficionats a les motos més veterans es queixen de les imprudències dels cotxes de lloguer i també dels ciclistes. No, si jo l'altre dia baixant Formentor, pues, darrere una curva hi havia un cotxe tirant una foto aturat, i jo i el companyero van tenir que esquivar-lo a 60 per hora, no és que anéssim, bueno, i si mos ve un de davant, mos matam, i era ell que està darrere una curva tirant una foto. A més, proposen tancar la carretera determinats dissabtes hora baixa a l'any per disposar de les mesures de seguretat necessàries. Tancar un moment la carretera i fer una pujada, perquè clar, nosaltres el problema és que molt gran les motos. Un circuit és molt car, anant al circuit són un dos bes i no tothom se pot permetre cada dissabte i diumenge anar al circuit i gastar els dos bes. És el que te diuen, si vols a córrer, vés en el circuit. No és qüestió de córrer, és qüestió d'anar en la moto i disfrutar una mica. Mentrestant, l'autobús sinistrat està aparcat a l'entrada de Solla i queda patent on va ser l'impacte del casc, del motorista i els danys materials que va tenir.